Estem a punt de tancar un any intens, un any marcat pel final de legislatura que ha condicionat el calendari polític i legislatiu. Els darrers mesos s'han tancat les principals reformes pendents, com ara la sanitària, la laboral o la de la funció pública. Unes reformes que han tingut la seva resposta al carrer, sobretot per part dels funcionaris que per primera vegada convoquen dues jornades de vaga. Al carrer també ha tornat amb més força el debat entorn de l'avortament i el coprincipat, una qüestió que amb la negociació amb la Unió Europea estarà molt present als programes per a les eleccions generals. També ho estarà un problema que enguany s'ha aguditzat, l'increment dels preus dels lloguers. Aquest 2018 hem vist fer-se realitat projectes llargament reivindicats com la remodelació de l'Avinguda Meritxell i caure de nous com The Cloud. I després de mesos d'incertesa, molts han respirat tranquils amb l'acord que salva Gran Valira. Són només algunes de les notícies que repassarem en els propers minuts i que han centrat la crònica del 2018. Aquest és un vídeo interactiu. A continuació pots veure cadascun dels blocs d'aquest resum de l'any 2018 en funció dels temes.